hace ya, Tony hace 25 años que lo conozco. Avui estem aquí en aquesta fira Viu Viníssim, l'únic casino a Andorra, i us presentarem diferents vins de celler Família Torres. Tenim, en primer lloc, els vins que elaborem a Ribera de Duero, que són la gamma Celeste. Els vins que elaborem a la nostra bodega de la Carbonera, la DO qualificada Rioja, amb vinyes que tenim a la zona de la Rioja Alavesa, varietat Tempranillo, i que té un envelliment d'uns 12 mesos. I després tenim el Pastor, que és l'aposta més recent del nostre celler de la Carbonera, a la Rioja, que és un vi que ve a buscar una mica el que és la tipicitat de la zona de la Son-Sierra, que és una zona molt característica de la Rioja Alavesa. És un homenatge als pastors que van abandonar les ovelles per dedicar-se al conreu de la vinya. Al Priorat tenim Salmos, que és un dels vins més representatius d'aquestes licorelles que trobem en el Priorat, elaborat amb garnatxa i carinyena, amb una fermentació i maceració bastant intensa, molt característica d'aquests vins d'aquesta zona de Catalunya. I per altra banda tenim el Purgatori, que és un cupatge de carinyena, garnatxa i sirà, que elaborem a la zona de Costers del Segre, en concret a les Borges Blanques, al celler Purgatori. El nom de Purgatori ve de la finca que deien dels Desterrats, que és una finca que vam comprar, que la família Torres va comprar als monjos de Poblet i que era una zona molt dura a nivell de climatologia, on anaven a parar els monjos de la confraria de Montserrat que, diguéssim, no seguien els preceptes de la orde. És un vi amb una intensitat aromàtica molt alta i amb un paladar molt suau. El clos ancestral, en aquest cas el clos ancestral negre, que és un vi elaborat a partir d'una varietat recuperada, que és la Moneu. El projecte de varietats ancestrals recuperades és un projecte que va iniciar la família Torres fa més de 30 anys i que el que persegueix és buscar varietats prefiloxèriques que s'havien perdut i d'alguna manera recuperar-les i homenatjar d'aquesta manera l'autenticitat del Penedès. En aquest cas, el clos ancestral negre és un cupatge de garnatxa negra, ull de llebre i aquesta varietat recuperada Moneu. I per altra banda, tenim el Mas La Plana, que és el vi més emblemàtic de família Torres. És un Cabernet Sauvignon 100% elaborat amb vinya, en raïm procedent de la vinya de Mas La Plana, al cor del Penedès, el que és Penedès central, i amb un envelliment de 12 mesos de barrica. És un dels vins més icònics de família Torres. Hola, soy Marcela de Bodegas Torres. Aquí en esta mesa hoy tenemos los vinos internacionales, tenemos la bodega de California de Mare Mare Estate y por otro lado la bodega de Miguel Torres Chile. Hemos traído 3 vinos de California, 2 blancos que es el Acero y el Godello, variedad española plantada en California. Y por otro lado tenemos el Tinto Pinot Noir. Por otro lado tenemos 2 vinos de Chile, 2 vinos del Valle Central, que son los 2 Santarigna. Y luego tenemos 2 vinos de Valle de Curicó, uno de ellos es el Andica, un Sauvignon Blanc, y por último un espumoso con la uva País. El meu nom és Martí Roig, enòleg de família Torres, i avui principalment us venim a parlar d'un dels nostres productes estrella i una tendència actual en el mercat, que són els productes desalcoholitzats. El Natureo és la nostra marca estrella, 00. Tant tenim vins blancs desalcoholitzats de moscat i de chardonnay, també vi blanc, vi rosat, vi negre, i també estem fent actualment 2 espumosos, el blanc i el rosat. A part, no deixem de banda de tota la nostra gamma de productes de vins tradicionals de la nostra casa, però sobretot podríem destacar un dels nostres vins nous, que seria el Clos Ancestral Blanc. El Clos Ancestral Blanc és un dels vins que ens fa molta il·lusió, que és un projecte que neix als anys 80, recuperant varietats que estaven abans de la filoxera, com és la forcada. Així que us convidem a que el proveu tots. Merci. Se'n va anar a Hollywood, va triomfar i va tornar al Penedès per fer un vi únic. Un vi amb varietats franceses, va arrencar tot el que hi havia al Penedès per plantar varietats franceses i són els vins que tenim actualment i portem aquí a Viníssim. Tenim vins d'entrada, la gamma 30-55,
Chardonnay, Pinot Noir i Merlot i Petit Verdot, i llavors els vins de finca. Els nostres vins segueixen la filosofia del nostre fundador, en concret els vins de finca qualificada. Són els vins que mantenen aquesta essència que Jean Léon va voler fer al Penedès, plantant varietats franceses i donant valor a tot el que era el Penedès. En aquest cas tenim, per exemple, Vinya de Ap, que és un vi amb Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc, certificat com a vi de finca qualificada, que segueix sent un dels nostres vins icònics, que és perfecte per regalar aquestes festes. Els nostres vins de finca són Vinya Gigi, Vinya Leà, Vinya Palau i el nostre gran reserva, Vinya l'Escala. Bodegas Roda, nosotros hacemos un Rioja muy chulo. Somos considerados como el padre de Rioja moderno y son vinos con un tanino súper aterciopelado, súper pulido, narices muy perfumadas. Y os recomiendo probar Roda 2021. Y luego nuestro proyecto de Ribera del Duero, os recomiendo probar Corimbo 2022. Son riberas muy elegantes, muy frescos, también con un tanino súper pulido. Y nada, muchas gracias. Bueno, pues Corimbo 1 es nuestro vino, nuestra reserva de Ribera del Duero. Es un vino súper elegante y viene de viña vieja. Son viñas de encima de 50 años de edad, con rendimientos súper bajos. Es un vino donde podéis encontrar una enorme riqueza frutal, mucha composidad, mineralidad. Y hacemos muy poquita producción. Hacemos alrededor de 25.000, 30.000 litros, ¿vale? De este vino. Nada, espero que os guste. Oye, vamos a empezar con Roda, ¿vale? Que es nuestro vino que el tempranillo madura hacia fruta roja. Añada 2021. Bueno, ya sabes que Roda es nuestra bodega madre, que está en Rioja Alta. Y nosotros somos conocidos como una bodega como un padre de Rioja moderno. Porque cuando nació el proyecto, lo que hicimos es sacar unos vinos muy distintos, que denominaban la DO en aquel tiempo. El celler Cripta és un celler que va començar l'any 1985. Ara han canviat perquè entrar la tercera generació, que es deia abans d'Agustí Torelló, Mata, i ara han canviat que es diem celler Cripta. Celler Cripta, doncs, hem entrat dins ara Corpinat, sempre havíem estat dins de la DO Cava, perquè requerim, és una forma molt més rigorosa d'elaborar i crec que ens portarà moltes coses positives, tant a Corpinat a nosaltres com nosaltres a Corpinat. Aquí hem entrat a Corpinat, són dues famílies de la família Torelló. El que passa que nosaltres ens dèiem Agustí Torelló S.A. i ara ens direm celler Cripta. I així ens diferenciem un dels altres. És que n'hi ha tres de la família. I per no equivocar-nos, entre moltes altres coses, que hem entrat a la tercera generació, han canviat, d'Agustí Torelló han canviat a celler Cripta. Per això és una de les raons que ens dona més imatge i sobretot és el que va fundar en 1978 i va elaborar la cripta per primera vegada. Aquí i això d'aquí, fixa't, i has d'anar donant la volta a l'ampolla. I l'ampolla la gent ho anirà veient. Hòstia, doncs aquest tap és dur, eh? Bueno, la fundó el señor Agustí Torelló Mata y él investigando creyó que las botellas al principio la forma eran así, de la forma de ánfora. Aparte, el cristal inglés era más grueso. Pero después se dio cuenta que la forma de la botella dentro, al tener la forma de huevo, las levaduras que están en constante rotación, están vivas,
Somos de Bodegas Altanza y bueno, recientemente hemos recibido un premio importante para nuestra crianza, que es de Wine Enthusiast. Estamos entre los 50 mejores vinos del mundo, con lo cual estamos encantados con ello. Y hemos traído aquí parte de nuestros vinos, solo hemos traído de reservas para arriba. Uno de ellos, estábamos hablando, es la colección de artistas españoles. Está dedicado, cada añada dedicamos a un pintor en exclusiva, un gran pintor de España. En este caso estamos con Diego de Velázquez. Y bueno, es una cosa bastante especial. No lo hacemos más que los años, que son excelentes. Y la verdad es que están gustando mucho en general nuestros vinos. Próximos pasos, acabamos de sacar dos blancos, uno joven con distintas variedades y un blanco crianza. Y bueno, pues vamos a seguir trabajando en nuestras reservas y por supuesto en nuestra bodega de Jerez, que empezamos hace 8 años y nos está dando pues muchas alegrías. El Mauro Godello, nuestro primer blanco de la zona de Bierzo. La Godello es una variedad que ahora está muy de moda, muy de tendencia y está siendo un gran éxito esta noche aquí. Mauro es una bodega tradicional y familiar de tintos. Hola, buenas, estamos aquí en el evento de Vinicin. Esta noche presentamos que es un gran éxito el Mauro Godello, el blanco de la familia, un blanco gastronómico, muy elegante y con mucha complejidad. Y la Godello es una variedad que ahora mismo está muy de tendencia porque es una variedad muy interesante y bueno, yo creo que está funcionando muy bien. Y luego también otra variedad, otro vino muy interesante para esta noche es nuestro proyecto en Ribera, que es Garmol, que está a la tempranillo con un poquito de Cabernet. Es un proyecto boutique de la familia en la zona de Burgos y es un vino también con mucha complejidad y muy bien estructurado y un vino, sin embargo, fluido y accesible. Vale, això és Finca Els Gorgs, vale? És la parcel·la que tenim uns 80-90 anys, parcel·la única, Macabeu Xarel·lo, fermentem el vi base durant 10 mesos en barrica i després el tenim 10 anys a l'ampolla, és 2014. Bueno, soc Toni Rossell, propietari del celler Oriol Rossell, que hem vingut aquí a Andorra. Som un celler del Penedès, de l'Alt Penedès. Tenim una finca de 60 hectàrees, una casa pairal del 1637. Som productors de tota la vida, viticultors des de fa 15 generacions i us hem vingut a presentar els caves. Som més coneguts pels espumosos, el Reser de la Propietat, que és un cava del 2016, molta criança, molta potència, l'Ariana, el producte anyada 2018, que té Pinot Noir i Xarel·lo, el Mític, Xarel·lo Macabeu, tot de vinya pròpia, vinya ecològica i caves de llarga criança. Estem molt contents d'estar aquí i compartir-ho amb tots vosaltres. L'altre seria el Brut Nature Reserva. Aquest seria potser el cava més jove, té 20 mesos de criança i és un cava molt amè per prendre amb copets, per prendre també gastronòmicament. És el nostre potser buc insígnia. Bones, soc l'Àlex de Celler Recaredo. Som un celler de Corpinat que elaborem vins escumosos, Brut Nature, d'anyada i llarg envelliment des de 1924. Nosaltres des de fa molts anys ja l'hem vist les orelles del llop amb el canvi climàtic i ja vam introduir tot el que són varietats autòctones, 100%, i és la manera que creiem d'elaborar vins de terroir, vins que són respectuosos i que mantenen i són sostenibles en el temps, fins i tot amb el canvi climàtic. Us presento el nou projecte de Recaredo, que és Recaredo a l'infinit. És una anyada 23, Brut Nature,
Tenim la Xarel·lo, que per nosaltres és l'estructura, el que sempre utilitzem, la varietat reina, que domina principalment. Tenim Xarel·lo vermell també, tenim Malvasia i Garnatxa. Un escumós que ve amb aquesta idea de ser un escumós més versàtil, bona estructura, bombolla molt fina, molt gastronòmic també, i que esperem que gaudiu tots. Infinit. Roqueta, el grup Roqueta és un grup familiar que té més de 33 generacions fent vi, des del 1199, i aquí tenim dos de les seves cellers icònics, la Fou, Terra Alta, base de garnatxes, amb una excel·lent qualitat-preu, i tenim Abadal, on es va fundar la casa, on segueix sent la casa de la família, després de més de 8 segles, i elaborant sobretot varietats autòctones i varietats forànies. Com a novetat amb la Fira de Viníssimus hem presentat el Nuat, que és un dels nostres productes icònics, perquè especialment aquest any ens han donat el millor vi de Catalunya. Millor vi de Catalunya per James Suckling, un dels grans i prestigiosos crítics de vi del món. Ens ha concedit el premi del millor vi blanc de Catalunya. I també amb un dels nostres vins, la Vida de Vins de Catalunya, ens ha donat el millor vi de Catalunya 2025. Així que estem molt contents. I parlant d'Abadal, no ens podríem oblidar dels dos grans vins icònics de la bodega, que són l'Abadal Picapoll i l'Abadal 3.9. Abadal Picapoll, varietat autòctona, amb 4 mesos de criança, i l'Abadal 3.9, que ha fet 25 anys aquest any, de primera anyada. És el vi de finca que tenim al celler, un dels últims 18 vins de finca que hi ha a Catalunya. Estem molt orgullosos d'ells. Gràcies. Soy Mario de Bodega Marqués de Rizoja, comercial, y os presento el nuevo producto que hemos sacado al mercado. Es nuevo porque lo sacamos este año, pero realmente es un producto año 16, ¿vale? Es un espumoso dentro de Rías Baixas, albariño 100%, cosecha del 16, 38 meses de rima y de huella en el año 21. Albariño 100%. Entonces sacamos otro, como tenemos dos vinos albariños dentro de Rías Baixas, sacamos otro que es Señora Folla Verde, albariño, Tresedura y Loureiro. Lo mismo tipo de trabajo, ¿vale? Pero un diferente cupás. Señora Folla Verde, Condado del Tea, denominación de origen Rías Baixas, Condado del Tea, y Torre la Morera, albariño 100% de Rías Baixas. Nacimos en el año 67, en el año 87 nació Rías Baixas y elaboramos dentro de Rías Baixas el Torre la Morera, un albariño 100%, monovarietal, y veganos certificados todos. Y también elaboramos un vino de la zona nuestra a intentar potenciar nuestra zona, que es albariño, Tresedura y Loureiro, un condado del Tea. ¿Vale? Dos vinos, aparte de Marqués de Rizoja. Seguimos creciendo desde el año 67 hasta hoy en día, cada año llevamos más, y llevamos 3 años con las ventas a full desde el confinamiento. Presentem la gamma de vermuts Padró, són una gamma Padró & Co, són una gamma de vermuts premium, som una bodega que estem a la província de Tarragona, a Bràfim, i datem del 1886. Podeu triar el vermut com a cosa excepcional per les vostres dinars de Nadal, com a aperitiu. Veureu que és un vermut molt més complex que els que normalment tingueu a casa.
Aquesta gamma premium consta d'una col·lecció de 5 estils diferents. Aquest és més dolcet, és un vermut blanc fet per Queda Mistela, un rojo clásico, el vermut de tota la vida, però amb més espècies. Un vermut que a més té un cupatge d'Oporto, ja per als grans amants del vermut. El daurat us sorprendrà moltíssim perquè té un color dauradet molt bonic, que és un vermut negre, però sense el caramel. I per últim, el més complex de tots, amb el que podem fer molts còctels, amb el que podeu gaudir moltíssim, és el rojo amargo, amb un envelliment superior de 24 mesos. Els vermuts han rebut diferents premis, però potser els més importants serien el Gran Binari d'Or obtingut el 2018 amb el Reserva Especial. És un vermut molt especial, com diu el nom, perquè porta un cupatge diferent, cupatge d'Oporto. I després, l'únic vermut de Catalunya que va obtenir el Gran Bacus d'Or és el Rojo Amargo, un vermut supercomplex amb una maduració de 24 mesos. Molt utilitzat també en cocteleria. Enate somos una bodega que pertenecemos a la denominación de origen somontano y realmente somos una bodega del año 91 y nos hicimos muy famosos, muy populares porque fuimos de las primeras bodegas en España, y os presento este vino, es maravilloso, en asociar el mundo del vino al mundo del arte. Cuando en los años 90 ya todas las bodegas, pues las etiquetas eran escudos heráldicos, la foto del bodeguero, pues en Enate vimos que claramente el mundo del vino iba ahí a lo que hoy estamos aquí viviendo, que iba a ser un arte más. Entonces veréis que todas las etiquetas de Enate se corresponden con un arte, con un cuadro de arte contemporáneo. Y al final el tiempo nos ha dado la razón y por eso veréis que todos los vinos de Enate, su etiqueta se corresponde con un cuadro de arte contemporáneo, y de hecho llegamos a tener un vino en Enate que era de una pintora andorrana, de Eva Zoe, y tuvimos un vino para Andorra que era de Zoe, que es, yo creo que para mí, lógicamente no soy objetivo, es la mejor artista que tiene Andorra, y de hecho ya digo, tenemos un vino con la etiqueta de Eva Zoe. En el año 91 debutamos con un chardonnay fermentado en barrica, entonces fue realmente el primer vino que sacamos al mercado, cuando en España y en general mundial había poca cultura fermentada en barrica. Entonces es un vino maravilloso porque es un chardonnay y luego tiene 6 meses de crianza en barrica, con lo que lo hace un vino muy gastronómico. Entonces justamente esta añada está perfecta el equilibrio entre todos los aromas, sabores propios de la chardonnay, más esos 6 meses que pasa en barrica. Entonces lo hace un vino fantástico, muy gastronómico, que es súper para cualquier plato, para cualquier... Además es un vino, como digo yo, súper divertido, porque donde pondrías, por ejemplo, un vino tinto de Enate de alta gama, este vino, siendo un blanco, os va a encajar perfectamente. Pero sobre todo es el cariño de que además es mi vino favorito. Fue el primer vino que Enate sacamos al mercado y con el que debutamos. És un projecte familiar que és fruit de l'experiència. Jo tota una vida treballant en el món dels vins escumosos, que juntament amb el meu fill hem anat a buscar, a part de fer vins escumosos que siguin bons, vins que ens puguin emocionar. I per nosaltres l'emoció està amb la identitat, amb el territori. Nosaltres el que volem és condensar un paisatge a dins la copa. Bé, nosaltres estem convençuts de que en el món hi ha 2 tipus de vins, sempre vins bons, vins ben fets, vins per gaudir i per disfrutar, però hi ha vins també que és vins de l'emoció, que són aquells vins que et transmeten, que et transporten a un territori, que és recollir el llegat de tota una sèrie de generacions que ens han precedit i que volem projectar al futur aquest territori i aquesta feina ben feta des d'un punt de vista de les veritats de sempre, del nostre sol, del nostre clima, i de projectar-ho de la manera més neta, ecològica, sostenible, en què el viticultor es guanyi bé la vida, que tornin l'orgull de ser pagès una altra vegada i que realment tothom estiguem contents del que fem. Dèiem Pla que som el que mengem, també som el que bevem, i per tant som el que som perquè bevem bons vins i esperem que les properes generacions segueixin igual i que siguin grans vins que no sigui per menys per esforçar-nos i nosaltres. Presentem 4 escumosos. En primer lloc, els reserves. Els reserves parlen de la zona Sant Sebastià dels Gorgs, sols molt calcaris,
Macabeu i Xarel·lo, les dues varietats clàssiques nostres, anyada 23, vins secs, frescos, minerals, és el vi d'aperitiu, el de començar, el de la rebuda, el vi de totes hores. El rosat, també, copatge de dos varietats, la garnatxa negra i el macabeu, que fermenten junts, jo crec que neixen junts per retrobar-se, buscar la frescor, la fruita, és un rosat fresc, pàl·lid, fantàstic, per exemple, vins un salmó, perfecte, desengreixa, el potència, la regla, crec que per primers plats pot ser una entrada fantàstica. A Terroca, Vinyes Velles. A Terroca, Vinyes Velles, aquí tenim 100% macabeu, 3 parcel·les de més de 50 anys que tenim a la finca. El vi fermenta en bota, el tenim 11 mesos, gairebé un any, en barrica, el vi base. Després fem la segona fermentació, 6 anys més de criança per buscar més complexitat, anyada 2018, 7 anys que ens contemplen buscant frescor, més complexitat. Aquest per mi ja és aquell vi escumós, aquell corpinat, pel capó de Nadal, pels canelons, pels sofregits, aquesta part més fresca, més carnosa, desengreixarà, ens acompanyarà molt bé, segur que és una harmonia total. I aquí tenim el finca Els Gorgs. Els Gorgs és la joia de la corona, una vinya molt vella, una vinya de més de 70 anys, que hi ha macabeu i xarel·lo en complantació, fermenten fudres, que són dipòsits de barriques molt grans de 3.000 litres, està un any el vi allà reposant, i després fem una segona fermentació amb tap de suro i el tenim 10 anys més de criança. És anyada 2014. Complexitat, elegància, aquest és aquell de totes hores, plat potent, el que li vulguem posar, però també és per estar sol, olorar, disfrutar, gaudir, és el de sobretaula, i crec que se pot fer de dia bevent poquet a poquet y llevar-te perfectament. Soy Pablo, el sommelier de Palacio de Bornos. Estamos en el evento de Viníssim. Y nada, comentaros que acabamos de sacar un vino nuevo. El vino concretamente se llama Gran Vino. Es una colección Sergio Hernández, la referencia. Y lo hemos sacado justo el 17 de noviembre. Espero que lo podáis probar. Lo encontraréis en tiendas y restaurantes de alta gama. Palacio de Bornos fermentado en barrica, que acaba de salir en Tim Atkins con 94 puntos. Es un vino que lo que buscamos es que sobre todo salga la vainilla, esos aromas terciarios de la barrica, al tener una crianza mínima de 6 meses. Y es un vino súper gastronómico. Buscamos que sea un vino no para copear, sino para con la familia, con los amigos disfrutarlo, y que sea un vino muy gastronómico. Muy bien, nuestros amigos y clientes de Bornos se habrán dado cuenta de que hemos cambiado totalmente la imagen, la hemos modernizado, tanto en el verdejo como en todas las referencias de Palacio de Bornos hemos hecho una nueva imagen. Lo que buscamos es un poco modernizarnos, no quedarnos estancados y buscarnos siempre en ese segmento medio alto en la hostelería. Esa es un poco la idea que tenemos para el 2026. En Alma Carraovejas estamos muy involucrados y muy implicados en el control de plagas biológicas, en el máximo respeto, digamos, a la hora de hacer la viticultura, el control de suelos y el viñedo. Por eso es que nos enfocamos en el futuro como un proyecto y muy involucrado en cuanto al respeto, la sostenibilidad y mirando a las generaciones venideras. Creemos firmemente que ese respeto se plasma al final en nuestros paisajes y embotellamos esos paisajes. Por lo tanto, consideramos que todo ha de ser cuidado bajo el paraguas de la cultura del detalle que encarnamos bajo el espíritu Alma Carraovejas. Aquí tenemos 1076, por ejemplo, el cual elaboramos en Fuentenebro, provincia de Burgos. Alma Carraovejas tiene varios proyectos, digamos, varios proyectos singulares muy románticos en los cuales defendemos esos viñedos históricos de diferentes denominaciones de origen a lo largo de la geografía española. En concreto, Ossian es un legado que recibimos, esa viña prefiloxérica de más de 100, 150 años, con algunas parcelas de incluso 200 años, estamos poniendo en valor y recuperando para las generaciones venideras. Para nosotros es de vital importancia poner en valor ese legado que construimos, que cada día respetamos y embotellamos en nuestros vinos. Ossian es un gran vino, es un gran blanco que ha sido galardonado en varias ocasiones como uno de los mejores blancos de España, y qué mejor que ese prestigio, ese reconocimiento a nivel internacional, a nivel nacional, por todos nuestros clientes, amigos, restauradores,
Nos encontramos en un gran momento y por eso estamos pues muy agradecidos, porque consideramos que es uno de esos grandes tesoros vitivinícolas a nivel mundial. Gracias.